les empreses de construcció estan alarmades davant del que qualifiquen com un descontrolat i desmesurat augment del preu dels materials bàsics durant el Per fer-se una idea, l'acer s'ha incrementat un 78% i el coure més d'un 100%, l'alumini un 56%, el tuig de PVC un 70% i la fusta un 30%. Les empreses s'enfronten a contractes amb pressupost tancats. El preu del material es pot arribar al 17% del pressupost total d'un edifici. És una complicació el fet de que si tenc un preu tancat d'un pressupost ja fet, la gran majoria de promotors no estan molt disposats a assumir, diguéssim, aquest sobrecost que hi ha damunt d'aquella obra i repercuteix molt, diguéssim, damunt les empreses. Les empreses de venda de materials no poden garantir preus a curt termini i algunes no fan pressupost amb una vigència de 7 dies. A més, alerten d'una manca de materials i xips d'electrodomèstics que causa no poder complir els terminis d'execució. Sí que hi ha igual processos d'obra que igual han quedat un poc aturats. Jo l'altre dia, un exemple, una empresa de construcció me deia que tenia uns habitatges pendents d'entregar i que no els ho podia entregar perquè una cosa, un element bàsic com la gelera, tardava 3 mesos a que li poguessin arribar. No? I això que el sector no ha aturat durant la pandèmia. De fet, l'associació Construïm de Pimem afirma que durant els primers 6 mesos de l'any el consum de ciment s'ha incrementat un 6% respecte d'un any sense pandèmia com el 2019. Això sí, reclamen ajudes del govern a la innovació per poder ser competitius i no desaparèixer. El govern mos pugui donar a les pimes una sèrie de xeques o de cupons d'innovació per poder contratar serveis tecnològics, ja sigui en universitats o en centres tecnològics. Hem de pensar que una pime per si sola no pot posar en marxa segons quins processos d'innovació. Tant Construïm, que agrupa empreses locals de fabricació de materials, com l'Associació de Constructors, asseguren que l'arribada de fons europeus Next Generation per a la rehabilitació energètica